Hi ha plats d'aquells, i ja sabeu quins us vull dir, que els poses a taula i, saps, triguen a menjar-se. I, en canvi, n'hi ha que els poses i en minuts ja estan fets. Vull dir, ja estan menjats. I avui en farem un d'aquests. Vinga, doncs anem a pastar. I per pastar primer hem de fer la pasta. Posem la farina. Posem el llevat. Així. Posaré l'aigua. I després aquí tenim comí en pols. I gingebre en pols. He obert el pot de la sal i veieu que no hi poso sal. M'he repetit moltes vegades, però no està de més tornar-se a repetir. La sal el que ens faria és que ens desactiva el llevat. Per tant, primer el que hem de fer és un primer pastat, en 5 minuts, a una velocitat alta. Si ho feu vosaltres a mà, ben bé seran 15 minuts, d'anar pastant, fins que s'activa el llevat, es comença a activar el gluten i passa tot. Si poséssim la sal, malament. Per tant, fem un pastat de 5 minuts i després serà quan hi afegirem la sal i l'oli. Qui matina fa farina. La farina és un dels ingredients més importants de la nostra cultura. El pa, la pasta, les galetes i els pastissos normalment se fan amb farina de blat, però no totes les farines són iguals. La primera separació és entre la farina blanca i la farina integral. La farina blanca se fa només a l'interior del gra. És la que més dura el nostre rebost i per això en podem comprar en grans quantitats. Pel que fa a la farina integral, sí que conserva la pellofa del gra. Té més fibra, és més humida i, a més, té un gust més intens. Una altra separació és en funció de la quantitat de gluten que tinguin. La farina fluixa, o la normal, que té menys gluten, ens serveix per a fer galetes, per a fer pessics, per a fer arrebossats. En canvi, això és la força, res a veure amb els jedis. Serveix per a fer masses elàstiques, per exemple el pa, croissants, brioixos, pizzas. Fins ara hem parlat de farina de blat, però de farines n'hi ha moltes. Per exemple, la de blat de moro, que ve d'Amèrica, o la d'arròs, de Xina o Japó, i la de sigro, que ve de l'Índia. Aquestes farines no porten gluten. A vegades ens serviran per a fer les mateixes receptes que amb farina de blat i a vegades no. Mira, deixo aquest pebrot aquí, que l'he rentat, no és massa gros, i tinc el forn a 240 graus. Li farem una cocció entre 30 i 35 minuts. De fet, seran més 35 que 30. El que ens interessa és que se'n vagi molt ràpid la pell quan el vulguem pelar. I aquí hi tinc el pastó aquest, que he aturat, que he passat els minuts, i ara s'enganxa molt, però m'hi falta afegir la sal, com us deia, i un rajolí d'oli. Són 7 grams de sal i 15 mil·lilitres d'oli. 7 i 15. Necessitem que tingui oli, perquè per fer una focaccia vols que tingui oli, perquè saps aquella crosteta que fa pel damunt, que es trenca i a dins queda tot tan tou i llevat i fantàstic? Doncs necessita aquest oli. I això cap al forn, que comenci a pastar. Important, després de pastar li haurem de deixar un repòs de 30 minuts més. Mira, he agafat aquest drap, que és ben tupit, i l'he posat en 4. Mira, 1, 2, 3 i 4, i a més, l'he deixat humit. I a sota què hi tinc? Doncs el pebrot. Però el deixo així perquè es vagi humitejant. A la que s'humiteja i ens comença a condensar una mica, llavors és molt més fàcil de poder treure la pell. Aquí tinc aquesta safata, que l'untarem amb oli, i aquí que ja ens ha treballat tot el que ens havia de treballar, ens ha fermentat tot el que ens havia de fermentar, o quasi. I ara necessitem tornar a treballar, ajudar a activar aquest llevat, i a més, protegir tant la fusta com les nostres mans
de la pròpia pasta perquè no ens quedi gens enganxosa, la puguem treballar bé. Fustaneta, oli del bo, i així també ens quedarà molt més lluent. No la fusta, que també, sinó la focaccia. Mira, ja comença a fer bombolletes d'aire, veieu? Aquestes bombolletes. Això és que tenim una bona fermentació. Quan fermenta va deixant anar uns gasos. Mira, aquí tornem a tenir una altra bombolleta. Passo per tot l'oli. Això ajudarà també que no se'ns assequi. Fantàstic. I la deixarem fermentar aquí dins. Ha de fermentar ben bé una horeta més. Doncs aquí una mica el que hem de fer és estar alerta i anar-ho posant fins que veiem que ens ha doblat la mida. Què vol dir això? Que segons la temperatura que tinguem a casa ens trigarà més o menys. I sempre mantenint el gas a dins. No ho podem estirar amb un corró. Si estirem amb un corró, el que ens passa és que acabem trencant de tal manera... Així, i ara estirem. Que no pot llevar. I encara que sembli mentida, això anirà llevant i es menjarà al propi espai. Estirem tot el que puguem i després ja corre. I ben bé una horeta. Això sí, ho deixaré tapat amb un drap que tinc aquí i que vagi inflant. Aviam. Primer de tot obrim el pernil. I el deixem respirar. Així és que en respiri bé. Això dels plats que duren poc o duren molt a taula, a mi ha anat canviant. Quan jo era petit, a mi els pèsols no m'agradaven moltíssim. I llavors una de les coses que feia la meva mare, que ara també m'ho podries fer, això, agafava els pèsols i posava pernil. I sempre he pensat, és que el pernil sembla com que t'ho hagi de millorar tot una mica. Si tu tens el pèsol i dius, però hi havia pernil, cada fotent el pèsol. I una mica, suposo que llavors et va madurant el paladar i a la que et madura el paladar, doncs ara els pèsols fins i tot crus. Els semblen espectaculars. Mira, ja tinc aquí el pernil, així és important que respiri. Rento les mans. Perquè ara anem a pelar el pebrat. Això ja està. I ara, com us deia, traiem aquest barret amb les llavors, llavors fora, traiem pell, agafaré un platet, i és important que els trossets que agafem no tinguin llavors.
I després hi ha una cosa que està molt clara. Aquí hem posat al forn un pebrot i això no seria escalivar, perquè escalivar ho hauríem de fer en brasa. Llavors seria molt més bo, però no tenim foc a terra. Si algú té foc a terra, que ho aprofiti. El que sí que és interessant és que, com dèiem al principi, qualsevol coca, pizza, arròs i pasta és candidat de ser l'aglutinador, diguéssim. Tot allò que tinguis o que et quedi tant al rebost com a la nevera, que digues, oi, només tinc un pebrot, què puc fer? Sí que te'l pots posar a l'amanida. Sí, perquè això aquest era preciós. Però si el poses en una coca, en aquest cas una coca de focaccia, ja ho tens. Si en comptes de pernil, que tinc aquest pernil, tinguessis, doncs no sé, fins i tot llonganissa, o podríem tenir una salsitxa, o podríem tenir qualsevol cosa, doncs li pots posar una arengada. Mira, el mateix que té tota la coca de recapte. Ens aniria fantàstic. Si has fet una calçotada a casa i t'han quedat, 5 calçots, què en fas? Focaccia. Veus? I aquí la tinc. Aquesta focaccia ara s'està... Ens esperem una mica, que refredi. Després, aquí posem oli, sal i pebre. Si volguéssim conservar, ja us he dit que hem de deixar que es refredi i una vegada s'ha refredat el posaria a la nevera, sempre amb un rasolí d'oli, que això ens ajudaria, sempre manipulant tot amb les mans molt netes i no sumant. Si, per exemple, un dia feu escalivat, hi ha qui li agrada, a mi no, però hi ha qui li agrada fer pebrot verd i vermell, els heu de separar, perquè fermenten molt més ràpid si conserves el vermell amb el verd junts. Si feu ceba o el que sigui, doncs igual. També heu de fer amb ceba, no la poseu junta. Ja ho sé que moltes vegades en podem comprar en algun lloc que hi ha l'escalivada i està tot barrejat. Allà el que passa que hi posen algun tipus sempre de conservant perquè tot allò s'aguanti. Però si ho fem a casa i ho fem de forma natural, no ho barregeu, sempre per separat, que té moments de fermentació diferents. Què estava fent jo? Sal. I aquí us volia ensenyar el sarfull. Mira, l'acabo de treure, del jardí, mira. És anisat, és fresc, boníssim. Tot aquest punt anisat ens afavorirà molt a tot el plat. O sigui que ja el puc muntar. Esperar perquè estigués una miqueta més fred. Aviam això, sí. Ja ho tenim. I anem a muntar. Tu per aquí, tu per aquí. I han quedat 2 trossets aquí, posarem un aquí i l'altre aquí. Veus que bé? I a mi m'agraden les tàperes. Hi poso les tàperes que ens hi aportaran aquest puntet també de salmorra, però a part, més fresc. Parlant de paladars, no m'agradaven gens les tàperes de petit. Al meu pare li agraden, que me les trobava i n'hi deia paparres.
perquè era petit i... Bueno. I dic, que hi ha paparres? No, no hi ha paparres. Mira com ens ha quedat. Tot esponjós, té tot l'oli, té una tàpera, pernil, pebrot. Brutal.